El Delta de l'Ebre, la Via Verda, la navegació fluvial o el Parc Natural dels Ports són els principals actius turístics de les Terres de l'Ebre i tots ells estan situats en més d'una comarca. Per tal de promoure'ls conjuntament, els 4 consells comarcals han acordat desenvolupar accions de forma coordinada. La primera serà l'elaboració d'un catàleg que inclogui els principals reclams turístics del Baix Ebre, el Montsià, la Ribera d'Ebre i la Terra Alta. L'acord s'ha materialitzat en la reunió que van mantenir dilluns els presidents dels 4 consells comarcals. Atenent que hi ha la confluència d'interessos entre totes les comarques, el que hem de tindre és no 4 productes per separat, que també els tindrem, que hem de tindre a més un altre producte tots junts per poder promocionar no només les 4 comarques individualment, sinó les Terres de l'Ebre com a vegueria, com a territori, com a emplaçament turístic d'excel·lència, que és el que estem perseguint. D'altra banda, es va donar a conèixer que les comarques de la Ribera d'Ebre i la Terra Alta formaran part del nou Consorci de Polítiques Ambientals de les Terres de l'Ebre, però n'exclouran la gestió de residus.